L'equip benjamí de l'Associació Esportiva Montornès ha quedat eliminat als vuitens de final de la Copa Catalunya de Futbol Sala. Els montornesencs han posat punt final a la seva trajectòria a la competició després de caure per un ajustat 3-4 contra el Club Natació Sabadell. Un autogol del porter sabadellenc en el primer minut de partit ha donat avantatge a l'Associació Esportiva Montornès. Però els verd i blancs han vist com el Club Natació Sabadell es refeia i aconseguia la remuntada amb un doblet d'Alexandre Gómez. Primer, amb aquesta excel·lent definició amb l'exterior, i després amb aquest 1-1 que acaba amb un retall al porter. Ja en el segon temps, el Sabadell ha ampliat diferències amb l'1-3 de Bruno. I quan semblava tot perdut, han arribat els millors minuts del Montornès. Pol Guevara, amb dues dianes, ha tornat a posar la igualada al marcador. I amb el 3-3, els dos equips han tingut les seves ocasions per endur-se la victòria, tot i que finalment han sigut els visitants qui se l'han emportat. Malgrat l'últim intent montornesenc, els verd i blancs s'han quedat amb la mel als llavis. Molt tens i era una miqueta difícil. Molt tens com ell i ens un minut més i remuntava. Malgrat l'eliminació, des del club es fa un balanç positiu de la participació en aquesta Copa, en què s'ha estat a punt d'igualar un rècord històric del club. Avui hem estat a punt de si passàvem, doncs, igualar el rècord històric del club, que era arribar a quarts de final d'una Copa Catalunya, que és on queden només 8 equips de tota Catalunya. I bueno, hem estat a punt, ho han fet molt bé, i al final no els hi marquem cap objectiu de guanyar, perquè són molt petits, però sí que treballin bé i bueno, han tingut quasi la recompensa de fer una cosa que només ha fet un equip aquí. El bon paper de l'equip benjamí a la Copa referma una gran temporada en què els montornesencs han guanyat el seu grup de la Lliga amb 8 victòries i 2 empats en els 10 partits disputats.